Bones. Avui us vull ensenyar una extensió del Chrome, que es diu WebPaint. Per què serveix? A veure, jo l'he trobat molt útil perquè aquests dies que ens arriben moltíssims e-mails amb fotografies dels deures que hem enviat i necessitem escriure en aquesta fitxa per poder fer el retorn, per exemple, si són fitxes així que hem enviat interactives i ens les han omplert, doncs aquí, quan heu instal·lat l'extensió, es posa aquesta paleta d'aquí i és molt útil perquè us deixa escriure. Si heu de fer aquí, doncs per exemple, molt bé, si heu de fer el retorn, podeu escriure damunt de la fitxa, triar el color, o si heu de subratllar alguna cosa, també, per exemple, això d'aquí. Aquí teniu les eines, teniu les línies, teniu per escriure. Si és massa gruixut, aquí al size doncs podeu ficar-ho més finet. Veieu? És com una pissarra. Podeu escriure text, també, si heu de corregir. A més, ens deixa borrar-ho. Aquesta eina ens deixa escriure a qualsevol pàgina que tinguem oberta a l'ordinador. Que tinguem oberta en el navegador. És a dir, si jo, per exemple, he obert un e-mail amb una imatge amb els deures que m'han enviat, jo accedeixo aquí i puc posar, per exemple, alguna cosa que no l'hagin contestada bé, doncs jo li puc marcar. Veieu? Si és molt gruixut, ho faré més fi. Amb això ho borro i puc tornar-ho a fer. Veieu que ara és més fi? D'acord? I amb això doncs puc escriure aquesta resposta està molt bé, per exemple. Llavors, com faig el retorn? Us deixa fer una captura de pantalla i llavors aquesta captura de pantalla la podeu descarregar i li envieu per correu amb tota la fitxa corregida. També ens permet, per exemple, en una pàgina web, si hem de fer alguna anotació, doncs també us deixa fer-ho. Podeu ficar aquí. Vull que entreu en aquest enllaç, perquè no ho han sabut veure o heu d'especificar més, doncs ens podria servir també.